aguantant. El defensor de l'Inter intentarà superar-lo. És Skriniar, continua Carles Pérez. And he's stretched as well. Pérez! Oh, for a split second. Mira, Carles Pérez amb Semedo recupera la pilota amb força. El Hamdanovic semblava que des de la distància on era Carles Pérez. La izquierda. El escurdo ahora en la derecha. Carles Pérez, colocándose hacia el centro, buscando listo para pisar. Centro en dos veces. El Nápoles es lo que sabe ya.